per rellançar la nostra economia amb sectors tan afectats com han estat i estan siguent la indústria, el turisme o el comerç, tindrem que impulsar mesures amb coratge, mesures extraordinàries. Jo diria mesures principalment en 3 àmbits: a l'àmbit de la innovació, a l'àmbit de la tecnologia i a l'àmbit del talent. En l'àmbit de la innovació tenim la sort de viure en un dels territoris del món que forma part de la 12a potència en producció de publicacions científiques, excel·lència científica i de recerca al nostre país. Tenim que aprofitar aquesta excel·lència científica per fer una bona transferència cap a la indústria i una bona transferència aplicada. Com? Afavorint innovació oberta i col·laboració entre científics, emprenedors i els empresaris, per fer que aquesta transferència ens ajudi a guanyar competitivitat. Amb tecnologia, també tenim la sort de viure en un dels territoris que compta amb una de les xarxes de telecomunicacions i de fibra òptica més denses a nivell europeu. I això afavorirà que el cost i desplegament de la nova generació de tecnologia mòbil, que és el 5G, sigui més econòmic i més àgil. Tenim que aprofitar aquests avantatges, sobretot pels casos d'ús que impulsaran a nivell de guanyar mobilitat amb la cadena de subministre i amb aplicacions d'impacte social i d'impacte econòmic en global. I afavorir que aquesta innovació i tecnologia arribi a les nostres petites i mitjanes empreses, aprofitant una digitalització que li permeti millorar la seva relació amb clients i reduir els costos amb els processos operatius, de manera que la nostra petita i mitjana empresa, que és el teixit majoritari de la nostra economia, guanyi competitivitat. I en tercer lloc amb el talent. El sector digital està creixent a un ritme més d'un 30%, generant ocupació, generant llocs de treball de qualitat i generant projectes amb propòsit que tenen impacte social. Tenim que aprofitar-ho, sobretot aquells sectors que ara mateix, en els propers anys, tindran una situació d'ocupació més complexa per formar els nostres professionals amb competències digitals, per aprofitar totes aquestes noves oportunitats de feines de qualitat i de projectes que tindran impacte. I extendre aquesta capacitació en competències digitals a tota la nostra població, tant a les escoles com a la llar, de manera que no deixem ningú enrere, aprofitant la transformació i com la tecnologia pot ajudar a millorar la qualitat de vida de les persones.